Bon vespre. El jutge Enrique Morell continuarà instruint el cas Cursac. Algunes defenses havien demanat recusar-lo, apartar-lo de la causa, però l'audiència ho ha rebutjat. Els advocats argumentaven que Morell no actuaria de manera imparcial perquè havia dit que era amic del jutge Manuel Penalba i d'una policia del grup de Blanqueig. Però l'audiència ho té clar. Ni Penalba ni la gent són parts implicades en les causes que instrueix el jutge. I després de les protestes dels forenses del Ministeri de Justícia, Mau Fitxa enviarà tècnics a Eivissa per cercar alternatives a la ubicació de l'Institut de Medicina Legal. La plantilla fa dies que denuncia que el soterrani del nou edifici judicial no està ben condicionat per fer la seva feina. Esperen ara que el Ministeri es pugui reubicar en un altre espai del nou edifici ja en els pròxims mesos. El Parlament commemora el Dia Internacional dels Drets Humans llegint els 30 articles de la Declaració Universal proclamada el 1948. Ha estat abans de la sessió plenària en què s'ha aprovat una iniciativa per sol·licitar despenalitzar l'eutanàsia i el suïcidi assistit. Les vendes de vehicles d'ocasió davallen durant el mes de novembre i tancaran l'any en negatiu. La patronal Ancove ho atribueix a l'alentiment econòmic i a la confusió dels compradors sobre el futur dels motors de combustió. A les Balears, la caiguda ha estat del 16% comparat amb el mateix mes de 2018. Els demòcrates ja han formalitzat les acusacions contra el president Donald Trump: abús de poder i obstrucció al Congrés. S'espera que la Cambra de Representants pugui votar les imputacions abans que acabi l'any. I els esports, Toni,